Hi everybody, we are Lucia and Aitana from Fridays for Future. Us estareu preguntant per què estem aquí, unes nenes de 16 anys, en aquest event. Doncs la raó per la que estem aquí és aquesta imatge que podeu veure. Aquesta imatge va ser presa el dia 15 de març de 2019 a una manifestació que va ser organitzada per Fridays for Future, on uns 4.000 estudiants vam sortir aquell dia al carrer a demanar per un futur. A Europa, globalment, van sortir més o menys uns 1,4 milions d'estudiants i van participar més de 125 països. Com ja s'ha dit abans, Fridays for Future és un moviment que va néixer a Suècia l'any passat amb la Greta Thunberg, una noia de 15 anys que es va decidir per faltar 3 setmanes consecutives a classe i presentar-se davant del Parlament per reclamar justícia climàtica i per reclamar que es prenguessin mesures davant la situació d'emergència climàtica en la que ens trobem. Aleshores, a partir d'aquí, va decidir només faltar els divendres i aquest moviment, per aleshores, s'havia fet viral a nivell internacional, a nivell mediàtic i per les xarxes, i molts joves van decidir seguir la seva iniciativa, seguir el seu gest. Nosaltres som uns d'aquests joves, aquí el moviment va néixer al febrer, va arribar una mica més tard, i ens manifestem i ens concentrem cada divendres per lluitar per la justícia climàtica, perquè el govern prengui mesures que estiguin a l'alçada del problema. Bé, jo porto des del dia 21 cada divendres concentrant-me a plaça Sant Jaume, més que res per lluitar pel meu futur, perquè ara mateix no tinc un futur clar. Estem en una situació d'emergència climàtica, suposo, ho anirem repetint perquè és molt important que això cali a la població, és realment una emergència. I no només el meu futur està en perill, està en perill el futur de totes les espècies d'aquest planeta, perquè estem en una emergència. Hem estat destruint aquest planeta pensant que és només nostre, però no, el planeta no ens pertany a nosaltres. I també estic lluitant perquè el meu futur i la meva idea, que jo de petita tenia com a futur, està sent destruïda. A mi sempre m'ha agradat molt la natura, els animals, les plantes, llavors em volia dedicar a estudiar-les, a la biologia. Llavors imagineu la meva decepció quan em vaig adonar que nosaltres, els humans, estàvem acabant amb tot això. Llavors va ser quan vaig decidir, és que això no pot continuar així, haig de fer alguna cosa, haig de defensar aquest planeta. Va ser llavors quan em vaig integrar en aquest moviment i vaig començar a sortir al carrer cada divendres, lluitant i exigint al meu govern que faci alguna cosa. Sí, jo vaig despertar, una mica més tard. El meu interès per l'ecosistema i per la biodiversitat va néixer fa més o menys un any. Un dia, porten tota la nostra vida parlant-nos de canvi climàtic, de l'escalfament global, veiem imatges d'ossos als que se'ls nota les costelles, que estan enmig de l'Àrtic, que se'ls està desfent, illes senceres de plàstic. I hi ha un dia en què em vaig dir, uau, aquest problema és real, és el nostre present, és el nostre dia a dia, no es tracta d'un futur que veurem d'aquí 10, 20 anys, es tracta del nostre, present. I jo vaig veure que aquest moviment internacional estava creixent, ho vaig veure per les xarxes i em vaig dir que alguna cosa havia de fer pel canvi climàtic. Alguna cosa perquè no pot ser que el govern, que les generacions adultes que han tingut el poder per canviar aquesta situació, per frenar-la, no hagin fet res i siguem nosaltres, els estudiants, que hauríem d'estar a classe, que hauríem d'estar acabant l'institut, estudiant, estiguem cada divendres als carrers reclamant que es faci alguna cosa, reclamant als adults, que són qui estan al poder i qui poden canviar les coses, que canviïn. Bé, nosaltres aquí a Fridays for Future Barcelona el que estem fent és sobretot intentar conscienciar tota la població sobre l'estat d'emergència, ho torno a repetir, perquè és molt important. Llavors estem fent xerrades per instituts i per escoles. Jo, per exemple, faré una xerrada a la meva antiga escola, a l'escola de primària, i per mi és tot un orgull, la veritat. I també ens estem concentrant cada divendres. Cridem molt a les concentracions, si algun dia voleu venir i unir-vos, ho podreu comprovar. També fem performances molt divertides, interessants i força xocants, normalment. I bé, també estem intentant que tothom se n'adoni del que està passant.
perquè és una cosa que ens està afectant a tots, a nosaltres, al nostre futur, però també al nostre present. I és molt important que la gent entengui això. Exacte. Nosaltres, des de Fridays, el que demanem és que el govern prengui mesures que estiguin a l'alçada del problema, a l'alçada d'aquesta emergència climàtica a la que ens enfrontem, i també que s'interpel·li a la consciència de la ciutadania. Arribem a un punt de no retorn, ens trobem en una situació d'emergència climàtica i no s'està fent cas a aquest moviment, a aquesta situació, i no s'estan prenent mesures. L'emergència climàtica hauria d'estar a primera línia. S'haurien d'estar preocupant, s'haurien d'estar estressant i tenim la impressió que no s'està escoltant realment. Estem farts de paraules buides de sentit. Volem que es prenguin mesures, volem que s'actuï de veritat, perquè només tenim 11 anys perquè no se separi la temperatura mitjana global dels 1,5 graus i nosaltres estem aquí, estudiants, havent de sortir al carrer perquè es prenguin mesures, perquè el govern faci alguna cosa. I s'ha d'apuntar el problema de veritat, que és el nostre sistema de producció i de consumisme, Nosaltres estem aquí i la societat segueix creixent, es segueix produint en massa i simplement es parla d'alguns canvis petits que no són ni de lluny suficients. Es poden començar per petites coses, com complir el Tractat de París, i anar més enllà, perquè no és suficient i tots ho sabem. No podem seguir en aquest sistema de creixement il·limitat, perquè no és sostenible. Per culpa d'això, l'aire, l'aigua, la terra, estan tots contaminats. Ens estem carregant la biosfera i el nostre entorn. Ens estem carregant l'ecosistema, la biodiversitat i el nostre futur. Per tant, com a estudiants, és això, reclamem que volem un futur i volem que la gent que està al poder i té la capacitat de canviar això, actuï ja perquè se'ns acaba el temps i ahir les excuses. Nosaltres som estudiants i no hauria de ser el nostre treball haver de dir-li als adults que canviïn el xip. No hauria de ser el nostre treball dir què han de fer cadascú, perquè no som experts, som només estudiants. I és la gent que està al poder que hauria de dir «Ei, hem de canviar això». S'ha d'escoltar la comunitat científica que porta anys dient que això arribava. Els moviments ecologistes porten més de 30 anys manifestant-se i dient que havíem de canviar el nostre sistema de creixement perquè no era sostenible. I fins ara no s'ha visibilitzat el problema, fins ara s'ha estat ignorant i ara ja estem molt curts de temps. I, sincerament, estem molt fartes que quan parlem d'aquest moviment et diguin «Però per què feu vaga? Hauríeu d'estar a l'escola estudiant. Per què hauríem d'estudiar per un futur que no tenim? Si nosaltres no estem fent el que ens pertoca, que és estar a l'escola, és perquè algú no està fent el que li pertoca a ell. No ens estan assegurant un futur, ni a nosaltres ni al planeta. Per tant, també estem fartes que ens omplin de paraules buides, d'esperança. No podem tenir esperança. No podem tenir esperança perquè el nostre futur serà un caos. Serà una distopia d'aquestes que nosaltres molts cops anem a veure al cine. És impensable. Llavors, us demanem a tots vosaltres que sortiu al carrer, que us manifesteu, que crideu, que ens ajudeu, que sigueu una part activa en aquest canvi perquè totes i tots puguem tenir un futur digne. Moltes gràcies.